Com li he dit a en Roc, que en James Bond d'ara no m'acaba d'agradar tant. Però què dius d'en James Bond, que se'ns ha espatllat la tele? Va, és igual, deixa-la. Deixa-la. No, deixa-la, és igual. Ja. Bueno, el portaré al tècnic. No, és igual, deixa, ja ho farem nosaltres. Ha quedat bé, no? Sí. Vaig a fer crispet. Oh, quin fum! Aleix, vine. Això bé, la tele nova? Estava mirant les escriptures del pis. Deixa això, és igual, no importa, no té res a veure. Avui he fet l'esmorzar amb el meu amic. Qui és? Qui és el teu amic? T'agrada? Vinga, menja. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world is brought you down to your knees. That I'll be there. Què li passa, al Roc? Últimament està molt estressat amb la carrera. Què fas? Estic fent un projecte de la carrera de criminologia. És molt... M'hi jugo molta cosa i us demanaria que no em molestéssiu gaire, saps? Sí, tranquil, serem Ja tots. entrarem. Va, mestre. La porta! Sí, perdó. Doncs què fem? Anem a dinar fora sense que no el molestessi? No, molestem una mica, que serà divertit. Però sense que no fessin soroll. Què passa? No passa res, vols un te? No vull cap te, no vull que marxeu. Sí, tant, només faltaria. La porta! Perdó, no ho faré mai més. Vinc a fer la bugada, no molesto, Ja, fes. És que fa una pudor. Magat! Vale, ja em prou d'aquesta... Sí, perdó! Fora! Va, Aleix, va, em vaig comunicar al lavabo, que ningú vegi Sí, tranquil. a l'ordinador, vale? Sí? Sí. Va. Adéu. No! Tu què fas mal, pare, que vindrà en Roc! Oh, quin alleujament! Pare, que bé! Què has fet? Què passa? Què ha fet? Em sembla que ha marxat el llum. On ets? On ets? No et veig. Aleix, el llum està encès. Oh, ja ha tornat, que bé! Vaja. Per cert, ja no fan triaules com els abans.